no? Bon dia i salut, sobretot era així, i tropeçades en una veïna o... i tenia el deje, el saludo era bon dia i salut, o tia Marcela o tia Maria, això, ho fèiem en carrerilla, si era Marcela, Marcela, si era Rosa, era Rosa, i tot, bon dia i salut, bon dia i salut, això era la qüestió de nosaltres. I ara pensa que es parla igual de valencià, al Raval Roig, per exemple, o a Alacant en general? No. No és igual. Ara se parla més el castellà, perquè a Raval Roig totes les persones que queden saben parlar el castellà també, perquè han anat al col·legi, però el valencià, quan jo vaig allí, sí, Paquita, com estàs? Com estàs? I, pues bé, però escolta, i quan baixes aquí? En vez de dir, quan bajas aquí a estar con nosotros? Pues, quan baixes aquí? Pues mira, per la festa, perquè ara no puc baixar i no es parlem més sinó el valencià. Perquè el valencià no és igual que la part d'Alacant. Té un altre deje, com diem, un altre dei. Però som igual. I el dia de la mona, per exemple, el dia què de fer a Alacant? Pues mira, el que se podia fer és que s'esforçava les cases de pobrets, com vosaltres, pues, mira, guarda'm un quart de sardella i se feia la mona. Entonces, al castell de Santa Bàrbara anàvem a menjar mona. Mon pare, el dia que tenia lliure del treball, a esmorzar al castell, la Pasqua al castell, a berenar. I a la mona érem... Bueno, anaven a una finca de uno d'ells, tenien faves tendres, tomates, mos posaven una taula gran, uno duia una verena, l'altre l'altra verena, i mos repartien, ho passaven molt bé. I què menjaven? Pues la tonya, ou fregit en tomata, i alguna duia carn, però tot no. I bé, m'ho passa bé. La mare del socorro per nosaltres era, pues, quan fora, aclamamos a... Mira, avui no m'han donat el berenar, no m'han donat un trosset, perquè si berenaven, no podien sopar. No hi havia peix, no hi havia barcos en el moll. Jo tinc una família també per treballar en càrrega i descàrrega dels barcos. Pues mira, i anàvem passant tocina, tot molt bé. Perquè si hi havia un trosset de pa, ho passava. La iaia, la mare, i ho passàvem bé, al costat dels morratros i de l'ermita. És de veres, nena, és de veres. Així és que jo ame el meu Raval Roig, i més que per res, perquè és la mar. És la mar per mi. Quan és temporal, que se n'hi està a la carretera, tens que dir, meu Déu, socorro, fas divina, misericòrdia, ma iaia, fas divina, misericòrdia, que se retire, perquè sé, la mar se venia aquí, i és la mar. La guerra traïdora, la guerra per el poder, per voler ser més que ningú, van moure la guerra. Per què van moure la guerra? Per què? Per què la van moure la guerra? Va matar del Raval Roig, va matar a quatre xiquets, amiguets de nosaltres. Perquè el Pau del Drac, ma filla va néixer allí, i allò era, hi havia un pou en àvia, des moro. Allí ho van tirar tot. Allí ho van tirar. Caien les bombes i això aquelles. Però tota la gent per baix dels túnels. No sé si això acabarà en aquesta conversació, però per baix dels túnels grans i mentre bombardejaven per tota la ciutat. Mira, nena, si tu eres de la part dels bombes, tindràs que treballar.
perquè ho tinc que dir. És la pura veritat. Se va passar molt mal. No, no és perquè siga Franco, ni l'altre, ni l'altre. És el que ho va manar a fer. Això, per el poder d'aquesta violència de matar les persones, si parleu, si voleu això, si voleu allò, parleu-ho, i si vos poseu d'acord, ho agarreu. Però és un bombardejar. Quan se'n va anar del Raval Roig? No me n'ha anat mai. Mai. I si Déu vol, mai repudiaré el meu Raval Roig. Allí en el Raval Roig parlava en tot el món en valencià. Tot el món. A les tendes, al mercat... On anaves a comprar? Mira, la prova de que has tingut algun tropès en alguna persona, perquè el carnisser que està pegat a la casa, el que era ma casa i avui és la casa de meus fills, pues fíjate, de Campello, el parlen en valencià. I jo arrimar-me i dir-li, mira, Vicent, me talles tal i tal i tal, i m'ho deixes ahí apartat, que ara quan torne ho agarraré. Però quan me toque, tu no poses que és que me tinc que anar a un puesto precís, ara en tornar ho agarraré. I dime una persona, perquè com allí han hagut, en el Raval Roig ha hagut molta gent, madrileños, madrileños d'estos, que les persones volien eixir a veranitzar però no tenien mitjos, i entonces en una habitació se clavaven 40 per veranitzar. I jo per aixir aixina me quedo en ma casa, però en fin. I dite una de les que estaven allí, mira, chao, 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 ya nos hemos enterado. Digo, mujer, usted viene a Alicante, pues procure aprender algo el valenciano. Porque a que si se va a París, usted aprende el francés. Porque si no, no la entiende nadie. Pues aquí se habla el valenciano, quieran ustedes o no. Por lo tanto, yo no me meto con usted. No es usted, no se meta conmigo. Que yo hablo con él, el valenciano, perquè parle dos llengües. Van fer una reunió, el meu amic i jo, i van dir, a veure de quina manera anàvem a parlar-los. Perquè quan van nàixer meus fills, Franco estava pirulant per al món. Ell no permetia que cada regió parlara la seva llengua. I per què creu que a l'escola, per exemple, a la seva filla no li deixaven parlar valencià? Perquè la mestra, sí, anem a dir que això ha de ser dictadors. Perquè la criatura, si no sap entendre què toca d'escriure, per exemple, si no sap dir i diu què mos toca per escriure ara, per exemple, pues no, no se permetia, i a la meva xica i a la veïneta meva al carrer. Què li va passar a la seva veïna? A la xiqueta, pues perquè li parlava en castellà i ella no ho entenia. I no sabia dir-li a la mestra, no, yo no lo entiendo eso, no. Yo qué tengo, no sabia. I al no saber contestar, al carrer. I no tenia por ningú. Jo m'he criat en el Raval Roig i ahir un dia un home, un senyor que se la donava de senyor, una veïna, Quidra, sa germana, que li diu en Antònia, però tot el món, ella se sentia quasi ofesa perquè ella volia que la llamaran Roja. I claro, s'assumava Roja, Roja. Jo no sé aquell home què és el que se pensava. Que volia portar-se-les a totes a la comissaria. Però és que la llaman Roja perquè és rubia. I per què pensa que ha passat això, que la gent jove ja no s'interessa per parlar en valencià? No sé, el motiu no el sé. Sé que si valores la cosa, és la gent la que té que fer i la que té que espantar. Gran orellaga, xicotes i gran,
quan siguen padrins. Les festes populars, antigues, les cucanyes. Tu saps el que és una cucanya? No, no puc explicar. Claro. Una cucanya és un poste de madera que l'en va donant sabó. Hi ha cucanya de terra i cucanya de mar. Entonces, el de terra té que anar pujant, pujant, s'esvara i torna a pujar. I si arribes al final, t'endús el premi. I la de mar és igual, només que en l'àvia. En compte que el Rabarroig va començar la festa oficialment en paper l'any 1840. En paper. Però fica't bé si n'hi ha festa. I el que és la canterella, el que és la cucanya i el carrer i tal, són antigues. La festa va vindre el 84. Jo vivia en Carolina i vaig passar la festa al 95, que no és car. Hasta la fecha. Sempre la mateixa pella? No, varien els penyes perquè són anualment, canvien. Però tu sempre estàs darrere o davant, però sempre ajudant per la festa. Perquè és mentira que hi ha un grapa de persones que desgraciadament no estan, i per honor a ells, ha de fer-ho per el que han luchat. I tot ho organitzaven la gent del Rabarroig, per donar-li empuje al Rabarroig, perquè estava al costat de la mar i mirant el cafè. Això és la més preciosa vista, que estàs allí i veus si fa llevant, si fa lleveig, ho veus d'allí. I veus, mires i veus la pina. Una gordura. Parlem de l'últim segle i mig, que és el que ens interessa. Perquè en l'últim segle i mig, és a dir, des de poc, després de mitjan segle XIX, el valencià comença a deixar de ser parlat per la burgesia. Deixar de ser parlat no vol dir que els mateixos que l'havien après en família el deixaren de parlar de moment, sinó que no el transmetien als seus fills. Aleshores, a partir d'aquest moment, aquest costum iniciat en la burgesia s'instaura com una moda en les classes més distingides i va baixant per la piràmide social, va difonent-se. A principis del segle XX s'introduïx en el barri de la Santa Creu, el barri antic, havia començat pel centre urbà modern on estava instal·lada la burgesia, i a partir d'aquí va difonent-se per tota la ciutat i per barris perifèrics i classes populars, de manera que fins als anys 40 del segle XX trobem els últims transmissors del valencià en barris, dos barris que han quedat com a emblemàtics en l'ús del valencià a la ciutat, com són les Carolines i el Raval Roig, on trobem els últims parlants per via familiar, que han pogut adquirir el valencià dels seus pares, de pares a fills. Sempre quan vaig a la plaça, sempre has tingut, si no has tropeçat en una persona del Rabarroig, perquè no saps si són d'aquí o si són d'allà, doncs has parlat en castellà. Ara, si tropeces en una persona que sap el valencià, hola, buenos días. ¿Has comprado mucho o has estado en castellà? Y si no, chica, ¿qué has comprado? ¿Has comprado eso? Mira, pues fulano de tal anat ha vengut en el peix de la mar, res, en això, i ja l'ha venut. ¿Has comprado tú a Mitge o a Litri? Han parlat el valencià i m'ho ha fet un goig enorme. Ara, no repudia el castellà, no. Perquè té que ser parlar, té que ser saber. Parlem valencià soles, la gent de que mon pare i ma mare estaven en un poble o el que fos, i parlàvem valencià. I jo he nascut ací a Alacant,
però com a casa ha sigut parlant valencià, jo ha sigut les costums de mon pare i ma mare. Així en el mercat central d'Alacant, la majoria que parlen valencià són gent major, joves ja, no, com la gent de 50 per acabar ja si no parla ningú valencià. I abans ha vist que ha canviat la situació de que abans venia, parlava en valencià i tot el món parlava valencià al mercat i ara no, o com? Ara no, ara la majoria ve en castellà. I abans sí, no? Abans vostè venia així en tot el món? En valencià, bueno, castellà, alicantí. L'època, naturalment, per l'època estava ben poc i entonces el castellà era lo que dominava. Dominava més que el valencià. I a vegades no ho diem nosaltres, sí. No cal dir el valencià. Pues de vez en cuando teníem que tirar alguna xarra en valencià, però el castellà. He tingut problemes parlant en valencià? Mai en la vida. Ni Julia, ni Lia, no s'ha sentit agredit. Mira, me torne loco, me cague la madre que me parió. Si me diuen a mi, Dios Valencia, no, no. Ah, lo que no ha fet és, si estic en Madrid o en Albacete, posar-me a parlar en valencià. Però aquí en Alacant, li va dir-me a mi res, això. Vamos. Para hablar de siempre vas al ayuntamiento, vas a algún puesto, pero mira, le han demandado algún valencià y te diuen que li falen en cristià, pero no, bueno, si no ho entenen en valencià no passa res. El problema es que ho diguen en com si s'assistaren, com si fos algo roïn. Directament, no? Però això passa molt. Passa molt. A lo millor vas per el carrer i estàs parlant de la gent i a lo millor no escoltarà uno que diu valencià de merda. Perquè la gent, quan va a un puesto, té que apoyar la cultura que n'hi ha. I si la llengua no està, no és així. Les persones sí, la COIR, Concertaina, Traïn, totes les persones que venen sí parlen valencià. Però els d'aquí, tots castellà. Si mirem les estadístiques últimes de la ciutat, doncs observem una gran davallada els últims anys. Per exemple, el 1994 declaraven entre els que el sabien parlar perfectament, és a dir, els que pràcticament el tenien de família, i els que el parlaven bastant prou bé sumaven un 41%, per tant hi havia un coneixement entre bo i menys bo d'un 41%, però els que el parlaven a casa eren un 17,46%, és a dir, pràcticament el 20% que el sabia parlar perfectament. Ara bé, això en els últims anys ha evolucionat negativament, com era d'esperar, perquè si ja no hi havia qui el transmetera per llei de vida, en morir-se, en anar desapareixent la gent de generacions majors, que eren els que el conservaven, doncs ja no s'adquiria com a llengua parlada a casa. Així, en el 2008, que és l'última enquesta de què disposem, només el 10% declarava que el parlava perfectament, però no tot aquest 10% era de gent que el tenia a casa. A casa havíem arribat, en el 2008, l'enquesta més recent, a un insignificant 3%. 3% només, de tota la ciutat. Si sumem els que el saben parlar, és a dir, els que l'han après posteriorment, a l'escola o per altres mitjans, arribem a un 27,8%. Però saber-lo parlar no vol dir usar-lo. Alerta. Usar-lo normalment, ens hem de quedar amb una xifra molt baixa, com aquest 3%. No sabria dir-te, jo, un dissabte d'esprà, per exemple, és quan més valencià se sent, i jo trobo que és perquè la gent baixa dels pobles valencians a comprar aquí. No sé, nosaltres intentem anar a puestos a comprar on saben que mos entenen en valencià, no? I, però no sé, en el carrer jo no veig que n'hi hagi molta més gent que parli valencià que abans. No. Pues quan em vaig enamorar de Carles, jo tenia la sensació que Carles no podria estimar una persona que no sabera valencià. I per ell, diguem, pues em vaig, no sé, llançar, no? Sí. És com que jo ho tenia dins, però l'havia de traure.
quan vas tindre Arnau, està el moment del parc, és una cosa molt... Jo les quatre paraules que vaig dir o vaig xillar, les vaig dir en valencià, vull dir, és que s'ha convertit en la meva llengua. Sí. Jo no entenc una altra manera de parlar als meus fills que no siguin valencià. Quan jo vaig néixer, l'any 51 i sobretot els anys subsegüents, el fet de parlar fills en valencià en Alacant encara existia. Encara existia sobretot en els barris. Parle de barris com puga ser Carolines, com puga ser Sant Blai, el mateix Benalua, sobretot el barri vell, Santa Creu i el Raval Roig. Però al centre de la ciutat, on jo havia nascut, les coses eren diferents i la gent pretenia el millor per als seus fills. I clar, el millor per als seus fills era, evidentment, que no parlaven en valencià, perquè això estava molt mal vist. I aleshores els pares s'escarrassaven a parlar castellà, un castellà defectuosíssim, als fills, però en definitiva castellà. I guanyava terreny la idea que la valencià era cosa de poble, cosa de barri. Jo allà, doncs, els 15 anys i tal, i la situació política espanyola canvia un poc, és evident que comences a sentir lo del Raimon, les cançons de Joan Montserrat, més tard de l'Ovidi, totes aquestes coses, i a mi, jo quan se'n sent això, a mi no me diu, mira que bonico, no? És un descobriment personal que m'agrada. M'agrada el Raimon, m'agrada el Serrat, i sense fer distincions, evidentment Serrat pues, tenia una gent diferent, però en definitiva s'entenia, igualment, i jo lògicament m'enganxo en aquest moviment de recuperació de la llengua. I és curiós perquè molts amics meus, que jo coneixia del col·legi, de l'institut, que parlàvem castellà entre nosaltres quan estàvem a l'institut, a no ser que fos de poble, que hi havia gent que era de Xixona o coses així, però d'alacantins vull dir que parlàvem castellà entre nosaltres, després te'ls trobaves i també s'havien enganxat, reenganxat a la recuperació de la llengua. Hi ha un sector que no s'ha mogut gens, que ni abans ni ara, és l'Església. L'Església li té tancada la porta de valencià, forever and never. Ahir n'hi ha una missa que fan els dissabtes, en Sant Nicolau, com a mostra, i per existència d'un grup de fidels, no? Però no hi ha hagut des de l'Església un intent de dir anem a veure si... No. La seva aposta és el castellà, l'espanyol, i ja està. No? Recordo que un amic de Sant Joan, Paco Cabrera, que és catedràtic d'institut, quan va tindre el llibre de Manés Alacantí, em diu, si tu pretenies fer-li el favor a la llengua, en aquest llibre li l'has fet. No, sí. Jo la veritat és que no havia pretès fer-li el favor a la llengua, però tenia per una bofetà als que no volien reconèixer que valencià existia. Ja estava en la transició, i encara hi havia intel·lectuals alicantinos que en valencià no hi ha nada. I ho publicaven en premsa i tot, en valencià no hi ha nada. I me caguen el dimoni, doncs ara a valencià no hi ha. I bé, això d'escriure té la cosa que després s'ha de publicar. I publicar no és fàcil. Publicar des d'Alacant té una dificultat afegida, que estàs fora de cenacles literaris i de les capelletes literàries. Jo quan he anat a València a sopars d'estos literaris, pues sí, veus que es coneixen entre ells i que hi ha pues, els grups, no? Que jo podria dir, no, però no està bé, no? Veus grups i veus com es llancen cosetes, perquè aquestes coses passen, no? I tu vas allí i et coneixen, almenys que de tant en tant sàpiguen que allà n'hi ha un tal, no? Estan xistos del coi, estic jo, està, jo què sé, ni Balaguer, està Carles Cortés, des d'aquí vaig fent coses, però sempre estàs un poc més despenjat. És a dir, Alacant encara no té, i no sé si tindrà, sinó com a València té un parell de grups que estan... Aquí no. Aquí quan la premsa demana opinions als escriptors sobre el tema d'internet i aquestes coses, mai no pensen, més que en escriptors en castellà. I van als companys alacantins que siguen en castellà, però rarament, i a més, moltes altres periodistes no tenen ni la menor idea. Quan va morir Enric Valor, aleshores van dir, fotre, este home escrivia en valencià, doncs, a veure qui escriu en valencià aquí. I me van entrevistar per telèfon, i recordo que era el periòdic La Verdad, no? I no sé com va ser, per telèfon, clar, per telèfon és un problema, perquè el so no sempre és net, no? I diu, per a mi és important la seva obra, la gramàtica, la qüestió gramatical, tal i qual, bé, jo espero un poc la qüestió gramatical d'Enri Valor. I l'endemà, quan compre el periòdic, bé,
Catula ressalta l'obra dramàtica d'Enric Valor. Mare de Déu, quina obra dramàtica ni quina punyeta. I era que en comptes de gramàtica havia entès dramàtica. I com que ells tenien ni idea de què estava parlant, allà va, i ahir preconitzant, i curiosament ningú va rebatre res. Pues, segurament va fer teatre. És a dir, una ignorància molt gran i continuava. Com descriuries tu el fet de ser a la cantina i parlar valencià en la ciutat d'Alacant? Doncs, a veure, hauria de ser una cosa normal i natural. El que passa és que jo a voltes tinc la sensació de ser com un espècimen rar, no? Perquè si de vegades m'ha passat que estàs pel carrer o per no sé on i vas parlant de valencià amb els xiquets o amb amics o tal, i hi ha persones que encara pregunten, ai, però és que vosaltres parleu valencià? I a voltes m'incomoda un poc, no? Perquè és com si estigués fent una cosa, no sé, estranya o exòtica. Clar, però a nosaltres no ho és en absolut. Però a banda d'aquestes coses anecdòtiques, doncs, a pesar de tots els problemes que hi ha i que pues, és una llengua minoritària, etc., pots viure parlant en valencià sense massa problemes. I és la sensació que jo tinc. Una altra cosa és que tu escoltes en valencià o et contesten o trobes que n'hi ha, o responguen, perdó, o trobes que n'hi ha un ambient valencianitzat en retos, en botigues i en tot, però si tu vols viure en valencià, més o menys, pots. En la Fira del Llibre, per exemple, al costat de companys, a la cantina, que viuen en castellà, i diu, i vostè perquè no escriu en castellà, vostè perquè escriu en castellà, no, aquestes coses, no? Però tu ja li contestes, no? I li dius, al final, perquè sóc alacantí, i els deixes descol·locat. Pues és alacantino perquè escriu en valencià, no diu, precisament, per això. Perquè l'himne d'Alacant està en valencià, el himne de les fogueres, vostè ja ho sap, que diu jo, aquí m'ho he dit, està en valencià. El menjar típic de fogueres és la coca antonina, no la coca d'atún. Per tant, el valencià és normal aquí. És que no és fàcil trobar un plànol, que és el que comentàvem, amb l'actualització o amb la delimitació exacta de totes les partides i els municipis. On acaba Alacant i on comença Sant Joan? Jo no ho tinc massa, clar, perquè esclar, no tens jo una ratlla. Ara vostè... Jo sí que ho sabia. Sí. De Santa Paz, per avall, hay puestos que hay milla casa. El Uau, corral és d'Alacant i la casa i l'arròs de Sant Joan. En 1690 ja se va fer... Esta finca pertenecia al senyoriu de Franquesa i el comte de Franquesa va cedir a un masover, li va cedir, que es deia Pere Morote, i a Pere Morote li va cedir la utilització de l'almàssera, els cups, el celler i el rec de l'aigua de la bassa d'Urgeja, entre altres coses. I entonces, per això és el nom de Morote de la finca, perquè era de pares a fills, van estar vivint durant moltíssims anys aquí i va continuar la finca dient-se d'aquesta manera. És la manera d'estar lligar la gent a la terra. Pues que és la llengua vehicular normal i utilitzada per tota la gent que era de l'Horta. Qualsevol gent de l'Horta utilitza el valencià perquè no coneixia l'altre. El problema d'això és que quan arribem als anys 60, més o menys, la diferenciació social se vol marcar a través de la llengua. Quan acaba Alacant, comença el Campello. Alacant, no... més o menys, si anara encara diria jo, per aquí està el terme. Sí, sí. Antes d'arribar la carretera que baixa de Sant Joan a la platja, sí. Antes d'arribar a la platja hi ha un tros, una separació de 400 metres, 300 o 400 metres de la carretera, que és de Campello.
vam trobar que sí que es podria fer i estaríem en el bon camí, l'únic que de manera mínima sí se poguera augmentar el 6% que tenim actualment de línies en valencià, que són només, es troben només en escoles públiques. A partir d'aquestes línies en valencià es pot regenerar un teixit social de pares que transmeten el valencià, encara que precàriament, perquè són pares que no l'han rebut ells mateixos, que el tenen com a segona llengua, però transmetent-lo als seus fills, encara que un valencià no molt perfecte, podrien adoptar-lo com a primera llengua i transmetre-ho. Home, des de l'ensenyament s'ha fet, sobretot per part del professorat, un esforç molt gran i s'està fent. El que passa és que, en fi, els meus companys sociolingüistes i els lingüistes ho saben millor que jo, per a poder viure una llengua d'una manera natural no és necessari només l'acció de l'escola, cal una acció coordinada de les altres institucions i de la societat en general, i això és el que està un poc encara bastant deficitari en la ciutat d'Alacant. De vegades tens la impressió que l'escola en València és una illa i després eixes d'allà i no hi ha res més que t'ajude a viure en València d'una manera tan natural com siga possible. Però en fi, sí, des de l'ensenyament s'ha fet un esforç i s'està fent un esforç gran. L'únic any de línia al qual he cursat, i tot així, la majoria dels professors feien les classes en castellà, excepte 4 professors, més o menys, els de mestres feien en castellà, se passaven la línia pel forro. Aleshores, creus que la línia d'alguna manera pot fer alguna faena per canviar la situació? Sí, sí, si les línies es fan bé. Per exemple, al meu curs el que passa és que eren pocs valencianoparlants a classe, però a altres curs més majors, més xicotets, sí que n'hi havia molt més valencianoparlants. I és un espai a més on els valencianoparlants d'Alacant troben altres persones les quals parlen valencià. Llavors és com que perden eixa vergonya o troben eixe espai on poden comunicar-se en valencià en plena normalitat. Comparant amb les altres ciutats valencianes, les majors ciutats valencianes, que són les 4 primeres actualment, que són València, Alacant és la segona, Elx, Castelló de la Plana, doncs Alacant és la que es troba en la situació pitjor, és a dir, és la ciutat en què ha evolucionat més negativament el fenomen de la substitució lingüística al si de la família, intergeneracionalment. Això no obstant, quan comparem les dades de recuperació de la ciutat de València i de la ciutat d'Alacant, són una miqueta més bones les de la ciutat d'Alacant. És a dir, a pesar de trobar-nos en un ambient més negatiu, diguem que la remuntada que s'observa és el fenomen que anomenem de la revernacularització. La remuntada que s'observa entre la llengua que s'usa amb la parella i la llengua que s'usa amb els fills és de 2 punts positius a la ciutat. Podríem dir que s'està començant a recuperar un poc la cultura alacantina entre la gent d'Alacant? No sé si recuperar, però donar-la a conèixer jo crec que més. Perquè el problema sí d'Alacant és que hi ha molt desconeixement de la ciutat en si, de les tradicions pròpies que tenim, no? Jo crec que la nostra generació, parla més, o la teua, que és que és més jove que jo, no sé, o inclús generacions de 40 i 50 anys, ho veus que desconeixen molt de les coses d'Alacant. Com en l'escola no s'ha parlat de coses d'Alacant, tampoc s'han viscut dia a dia, tot ha quedat també solapat per les fogueres. Però jo crec que a poc va arribant a la gent, a la millor de manera indirecta, però a poc. I això a mi en un futur sí que pot donar el que tu dius, no? Un poc de recuperació de més del patrimoni, o almenys que la gent estiga més sensibilitzar i que els polítics tinguin un poc més d'interès. Vam decidir que volíem parlar de València en Alacant,
I de fet, doncs, fem la vida diària en valencià, amb uns amics, amb gent desconeguda i amb tota la gent. També a partir d'ahir vam entrar un poc en contacte amb la gent de la música tradicional. Nosaltres primer pertanyem a un grup de danses d'ací d'Alacant, que es diu El Cresol, i a partir d'estar un any en aquesta associació, el que més ens agradava de tot era investigar i recuperar coses de la cara. Vam estar un any en aquest grup, després vam muntar una associació de recerca folklòrica i ens vam entrevistar gent, precisament, tota aquesta gent que buscava, que sabia sabien coses de música tradicional, o de danses, de balls, era gent d'Alacant, i la casualitat és que també van ser parlants, no? I va ser una manera de descobrir també l'Alacant de veritat, no? Sobretot vam entrevistar gent de Raval Roig, del carrer de Vilavella, gent que vivia en un barri que no existís, que és de la Muntanyeta, que és on actualment està la plaça de la Muntanyeta, i gràcies a preguntar coses antigues també hem descobrit un poble valencià d'Alacant. El Casal Popular Tio Cuc és un projecte que naix per la necessitat de cobrir un espai que ha estat desert durant molts anys i que trobàvem a faltar. Clar, és un espai que s'ha convertit en un punt de trobada per tota aquesta gent que intenta que aquesta recuperació que volem siga la nostra realitat. I per què el nom del Tio Cuc? El nom del Tio Cuc ve perquè el Tio Cuc era un setmanari satíric d'Alacant en valencià. I precisament això és el que es buscava, recuperar part de la nostra cultura, que en definitiva és això el que volem reviscolar. El Tio Cuc, pues mira, feia crítiques en vers. El Tio Cuc feia crítiques, però criticava tot el que al Tio Cuc li pareixia, al dueño de l'estat, perquè ell anava per els comerços a enterar-se qui anava per fiat, qui no anava per fiat, qui podia repudiar quan hi havia un pobret que anava a demanar i estava un més pudent allí que no tenia que entrar. I tot això aixia en el Tio Cuc, perquè era com un cuquet que anava per tots els rincons. Era el periòdic més popular, el Tio Cuc. Sí, o sigui, si parlem amb l'excepte d'això és perquè m'ha anat a la gent en València. Sí, jo crec que en la gent en València de fet, quan vam començar el batxiller i no hi havia línia en valencià, se notava prou. O sigui, notàvem. Quan nosaltres anàvem a la línia, pues, ho trobàvem normal, perquè havíem anat pues, des dels 4 anys, i quan vam notar que el batxiller ja no donava, que ho donava tot en castellà, pues, se notava i aleshores vam dir es troba a faltar el valencià. I a més, bueno, jo crec que en general, la gent que va a la línia en valencià sempre trobo millors notes. I els professors són més, estan més conscienciats en l'educació. Important. Molt important, no ja per a potenciar o millor el que és l'ús social, que realment passa una cosa en Alacant. Encara que vaig a la línia, jo, amb molta gent que de xicotet anàvem a la línia sempre, en classe parlava valencià, però al pati mateix parlaves castellà. Després ha passat una cosa que deu ser, que com va passar a mi, que a partir dels 18 hi ha certa gent de classe de la línia, no tots, parla valencià. Que no, que abans parlaves castellà, perquè l'ús social al carrer era, bueno, era castellà. Està havent una recuperació del valencià a Alacant, o no? Pues no sé. Una recuperació, una mica, però... Home, jo veig més, o sigui, des de que com vaig començar a parlar en valencià amb els amics i tal, no sé si és perquè es mouen més en l'ambient, però jo veig més gent parlar en valencià, jove, veig més, però no sé si és per el fet de que te mous en l'ambient o pel fet de que estigui recuperant-se, no estic segur. Pot ser sí, però no estic segur. A trompicons, no sé. Per àmbits. O sigui, tens els teus espais que parles valencià i els teus espais, pues que no. També és un poquet, al millor,
un defecte, una diglòsia, no? Que tu no... Però que, com sempre ha sigut així, costa molt canviar el xip. És com anar conquerint espais on pugues anar valencià. Tindre un espai de temps que has conquerit això. Tindre més espai de temps per a parar valencià, no? Per això jo ho penso, a vegades jo dic, hòstia, quan se muiga ma abuela, la meva iaia, hòstia, és una persona menys en la que sé que m'expressa i m'esplaye el valencià de manera natural, que no he dit. Hòstia, vaig estar atenta a... o no té l'accent, no? No té res que ve. El cortejo, com li dic jo. Que no té un accent d'algú que és valencià parlant i li soltes una parauleta i te contesta, no te contesta. I ahí vas anant. Això és un símptoma que la cosa està molt malament, no? Tindré 7-8 anys i anar al carrer, que ja veus tu, de la perruqueria, de sortir de la perruqueria, a la perruqueria de dones, perquè anava amb ma abuela, i una de les dones d'allí, no dejes que tu abuela te hable valenciano, eso no es lo que se habla aquí, te está haciendo un flaco favor, o la china. I jo era un nano, no vaig dir res, però és que ma abuela, dir, sí, és verdad, o sea, com que, saps? Sempre com que tens la culpa o algo, després no, m'he continuat parlant valencià, però que, saps, que te poden... Bueno, això és una de les mil. En la línia mateixa hi havia un enfrontament molt clar entre els de castellà i els de valencià. Els de castellà m'ho deia valenciana, no sé què. De xicotet i després de major ja canvia, són col·legues i tot. Però de xicotet els partits de futbol eren valencià contra castellà. I eres un heroi si li ficaves un gol de castellà. I no sé què, o sigui, era castellà contra valencià. Això estava clar. Pot ser ara més gent entén el valencià perquè des de les escoles s'estudia en valencià o se fan coses en valencià, però sí que és veritat que lo important que és la llengua al carrer i que la llengua estiga viva, jo crec que això s'està perdent. I això pot ser en Alacant no es veu tant perquè fa molt de temps que s'està deixant de parlar el valencià, però si mirem en pobles es veu com molta gent jove que pot ser en sa casa li parlen en valencià, està deixant de parlar el valencià. No sé, jo pot ser crega que n'hi hagi més tolerància però no està al carrer i això és bàsic perquè una llengua continuï viva. Tindre paciència, saber que és una lluita llarga, però mira com totes les lluites que fem, ningú ha dit que això hagi de ser fàcil. Igual que pues, canviamos el xip de parlar en femení, pues, canviamos el xip d'intentar parlar en valencià sempre en tots els àmbits. En les institucions, en les tendes, als comerços, al carrer, inclús si podem pues, canviar el xip en les persones que igual parlaven castellà pa parlar valencià, la qüestió és que se normalitze i s'accepte i que no estigues comprant en un supermercat, escoltes una persona que està parlant valencià i te pegues la volta i tingues curiositat perquè no és lo normal. Si una persona te discrimina per parlar valencià, tu pots tindre una actitud agressiva, destructiva en cert aspecte, no? I cagar-te molt legítimament en tot el que t'hagis de cagar, però pense que la millor solució, no? És fer-ho d'una manera positiva, en realitat. No tindre un conflicte amb aquesta persona, sinó fer-li entendre que realment no hi ha cap problema en que tu parles valencià i parles castellà. Saps que... I jo crec que amb aquesta actitud positiva el que aconsegueix és que aquesta persona se lleve certs prejudicis que existeixen respecte a la llengua i que entenga que no hi ha cap problema i que ell també el pot utilitzar i que no té per què discriminar a ningú per raó de llengua de la mateixa manera que no té per què discriminar a ningú perquè sigui d'un color diferent, una religió diferent o una opció sexual diferent. O sigui, que parlar moltes llengües, per a què serveix? Per a comunicar. Aquesta recuperació la farem mitjançant la lluita diària, o sigui, l'acció i l'organització i la coordinació entre tota la gent que som jo som la lluita. A banda de que la lluita o l'implicació per part del Casal Popular Tio Cuc, de les diverses assemblees i organitzacions polítiques que treballen pel tema de la llengua, sí que abans o després haurà d'arribar una implicació per part de les institucions. No sé com, perquè actualment estem en un punt en què no fan res per nosaltres, sinó pel contrari. Però bueno, jo penso que el que nosaltres podem generar, això que anem avançant. I quan les institucions també decideixen fer coses, doncs endavant. D'altra manera, no els hem d'esperar. Perquè si els hem d'esperar, ja podem esperar aquí asseguts, sinó que hem de començar a generar estructures, a generar discurs, a generar activitats, a generar espais, per tal que la llengua i la cultura popular tornin a florir i tornin a generar-se alternatives que ara mateixa les institucions ni fan
i moltes voltes ni deixen fer, és més que les perseguixen. Llavors jo penso que nosaltres hem de tindre una actitud de tirar endavant i que tot està per fer i tot és possible. Molt bé, moltes gràcies. De res. Alacant, bandera clara de la llibertat. Matí de mar i més mar, vent i més vent enramat. Alacant, bandera clara, foradada d'un alegre i viva sal. Alacant de peix, horitzó de punts invictes, de fermesa. Una cançó que cantava l'últim dia de classe, antes de les festes de Nadal, que era el dia de Sant Tomàs, que és el dia 22, i cantava Vito, bonito, sardina i bacallà, Vito le rajolet, Sant Tomàs ja ve, hasta l'any que ve, ja no torna més. Era una cançó que tu les xiques d'Alacant, almenys hasta la República, o en la República, jo li cantava quan l'últim dia de col·le, una cançó d'Alacant i valencià. I la veritat és que per a mi va ser un descobriment, perquè jo tot això no ho desconeixia. Figues són verdes, xecaretxe, que ja maduraran. Xecaretxe, esta ni farà lluneta, i demà farà bon sol. La xica de poteca di, s'ha cagat en el llençol, s'ha cagat en el llençol. Tanina, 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 que la Mare de Déu mos duga el pa. Tanina, tanina, taninero, a ma mare, mi mamà m'ha donat un pandero. Tanina, ninero, taninero, tanina, ja balla la dansa montenincanar, a menjar i beure i no treballar. Esta es la danza que ballen de chiques de somedaban en el charanite. Pam, pam, pararam, pararam, pam, pararam.